I per últim us vaig ensenyar una mica què són aquestes eines d'aquí, d'acord? Jo, per exemple, ara anirem a una pàgina, farem una pàgina nova, bueno, aquesta que està buida, i anirem a inserir. Aquí teniu un botó, d'acord? Jo aquest botó, per exemple, imagineu-vos, o millor, mira, més fàcil, anem a la pàgina principal i imagineu-vos que aquí vull fer un botó que em porti a aquesta pàgina. Doncs això faríem, insereix botó, ficaríem que és un ODS, i aquí em demana l'enllaç. I fixeu-vos que us surten les pàgines que heu creat. Li donaríem aquí i li diríem a inserir. Què fa automàticament? El que fa automàticament és que jo, quan li doni aquest botó, directament em portarà a aquesta pàgina d'aquí. Ho veieu? Vale, m'ha portat a la pàgina. Després puc tornar aquí. Sí? Aquest botó el podeu fer servir fins i tot a cada pàgina podem ficar una pàgina, un botó de menú principal perquè sempre torni a la pàgina principal. Val? Podríem utilitzar-ho també per saber com navegar. Aquí hi ha un divisor que us crea una línia al mig per si voleu separar diferents espais. Espai reservat és com la plantilla, com us deia abans. YouTube. Aquí us deixa inserir els vídeos de YouTube. Vale? Per exemple, ODS, busqueu l'ODS que sigui, cliqueu al vídeo que sigui i us l'insereix. Ho veieu? I el podeu moure a la part que vulgueu i li podeu donar el tamany que vulgueu. Sí? Calendari. Això seria el calendari. Per exemple, aquí ens surten el calendari de Google Classroom. Això en principi no ho utilitzarem, d'acord? Però seria per inserir calendaris. El mapa el mateix, ens faria inserir alguna part que trobeu, per exemple, jo què sé, una fulla, i ens inseriria un mapa. El tros de mapa on està Altafulla, selecciones i ens sortiria aquí la imatge, d'acord? I aquí tenim els documents, les presentacions, fulls de càlcul, formulari i gràfics, que això ho tenim dintre del Google Drive. Són eines que tenim en el Drive, d'acord? És a dir, imagineu-vos que nosaltres hem creat un document, d'aquells que creem amb documents de Google a vegades, i el voleu inserir aquí a la web. Doncs també ens permetria fer això, d'acord? Podríem triar un document que tenim al Drive i inserir-lo a la web, que això de moment tampoc ho farem servir. D'acord? Una altra cosa que us vull ensenyar que és interessant, la web més o menys, si jo vaig escrivint, si us hi fixeu aquí, van apareixent aquestes fraccions, val? És com si la poguéssim dividir per seccions, de manera que tu després, si aquest espai el volem posar més a baix, l'hem de clicar i el podem arrossegar i el baixem cap a baix, d'acord? Després, més cosetes. Aquí tenim el menú, que se'ns obriria aquí amb les pàgines que anem creant. Igual que hem fet abans el botó, imagineu-vos que no voleu, com heu fet l'enllaç, que no voleu que això surti aquí, d'acord? Doncs anem aquí, els tres puntets que tenim aquí, d'acord? Que serveix, imagineu-vos que ara voleu que aquesta fos la pàgina d'inici, doncs ens la posaria aquí, que volguéssiu duplicar la pàgina, aquí si volem canviar el títol, aquest d'aquí, el volem canviar, doncs anem a propietats, afegir una subpàgina, podríem ficar una altra pàgina i estaria ficada dintre d'aquesta. Això és per fer com un tipus índex. I llavors aquesta opció d'aquí és molt interessant, perquè jo li dic amaga, sí que hi és, però aquí no m'apareix, que és el que us deia. Ara jo amago aquesta, la que he fet abans, i aquí ja no us apareix, veieu? Però en canvi tenim el botó que ens hi portarà, d'acord? És a dir, jo aniré aquí, tocaré el botó i em portarà a la pàgina, tot i que aquí no ens apareix. És una altra manera de crear la pàgina. El que passa que
si és més fàcil saber totes les pàgines de les que disposem aquí. Però quan ja és una web que és molt gran, en la que hi ha moltes pàgines, subpàgines, sí que és interessant aquesta opció d'amagar-la. ¿Vale? Si no la volem amagar, mostra a la navegació. D'acord? I aquí mostra. Igual que hem creat aquest botó amb un enllaç que ens porta a un altre lloc, d'acord? També es pot fer amb una imatge. Quan li donem a clic aquí a la imatge i fem doble, aquesta la borrarem. ¿Vale? Quan fem clic en una imatge, aquí hem de posar una imatge primer. Imagineu-vos que poso aquesta, per exemple. Aquí ens apareix aquesta opció, insereix un enllaç. D'acord? Aquí teniu l'opció de retallar-la, imagineu-vos que la voleu fer més gran, més petita. Val? I aquí anul·la el que acabes de fer. Esborrar-la, d'acord? Substitueix la imatge per una altra, afegeix un text, vale? Si volem afegir un text aquí sota, doncs ho posaria a sota de la imatge. Afegir un títol, val? I ens sortiria per fer un títol. Val, llavors, el que us deia, una cosa molt interessant. Ara vull borrar el text, vale? Vigileu quan feu així i no borreu tot. Aquesta eina d'aquí també és molt interessant, desfer, vale? L'última acció si ens hem equivocat. I llavors aquesta part d'aquí, veieu que són com dos trossos? Vale? Doncs ara aquesta l'esborro, perquè no vull posar text, d'acord? Doncs aquesta d'aquí que us deia, que s'insereix un enllaç, imagineu-vos que vull Google Sites, d'acord? I aquesta és la pàgina de Google Sites de Google, d'acord? Que ens explica què és. Doncs imagineu-vos que jo vull... aquí se m'obre la meva personal. Imagineu-vos que voleu... Aquí, mira, la de Viquipèdia, per exemple. Voleu que tocant aquesta imatge ens vagi a aquesta pàgina d'aquí. Doncs el que hauríem de fer és copiar la URL, clicaríem aquí a l'enllaç, l'enganxaria i el donem a aplicar. Aquí veieu l'enllaç. De manera que quan anem a la web, si jo clico aquí, em porta l'enllaç de la Viquipèdia que li acabem de posar. D'acord? D'aquesta manera ens permet, des d'un botó, anar a l'enllaç que nosaltres vulguem, d'acord? O des d'una imatge a un enllaç exterior a la pàgina. En aquest cas, aquest botó hem creat un enllaç a dintre de la nostra pròpia pàgina web, és a dir, a una pàgina que hem creat dintre de la web. Però també podríem posar un enllaç a exterior, d'acord? De manera que si busquem informació, per exemple, el que podem fer també és posarem la pàgina del concurs, que es diu webs.cat, d'acord? I el que farem és un enllaç de la pàgina del concurs al seu logo. Llavors, el que hem de fer és copiar la URL, ens n'anem al peu de pàgina, recordeu que està dintre del peu de pàgina, edito, veieu que aquí s'obre l'enllaç i l'enganxem. Aplica. I li donem a publicar després. Ara es parlaré del botó publicar. D'acord? Llavors ara aquí ja s'haurà guardat que quan cliquem a webs.cat ens anirà en aquesta pàgina, que és la del concurs. D'acord? D'acord, un cop ja anem avançant a la pàgina, el que farem és donar-li a publicar. Aquí posarem el nom de l'adreça web que us heu inventat, d'acord? Inventat. De l'ODS o del títol de la web que li heu posat. Títol web, sense accents i tot junt, d'acord? Si us posa això és que la podeu utilitzar, perquè a vegades ja està utilitzada, llavors heu d'allargar-la o posar algun número, o ja ho veureu, d'acord? Llavors, qui pot veure el meu lloc web? Aquí posa tothom que tingui el domini de l'escola, és a dir, les persones que tenim l'adreça de l'escola de la Portalada.
Però si volem que la vegi tothom, anem a Gestiona, esperem que carregui, d'acord? I la podem posar pública, vale? Que la vegi tot el món. Vale? Estaria aquí, faríem fet, això és important, i seria pública a la web, a tot el món, d'acord? Que és com l'hem de tenir, perquè després els que avaluen les pàgines web no ens puguin entrar. Si la deixem restringida, no podran entrar. Llavors, cada cop que doneu a publicar, us sortirà la pàgina, una pàgina amb els últims canvis que heu fet. En aquest cas, com que no he fet cap, per exemple, ara anem a fer aquest canvi perquè ho veieu. Ara esborro això, li dono a la brossa i ja vaig a publicar, per guardar-ho. Veureu que us posa el que heu fet abans i el que heu fet i com queda, diguéssim. Llavors, si esteu d'acord amb aquests canvis que heu fet, doncs li doneu a publicar. I per últim, recordar-vos això, si voleu veure com va quedant la web, li podeu donar aquí, aquesta la veureu de manera de l'ordinador, com una tablet o des del mòbil. Una altra manera seria clicant aquí, que seria l'enllaç al nostre lloc web, copiaríem, obriríem una pestanya, l'enganxem, anem a l'intro i anirà a la pàgina web de com la veu tothom, diguéssim, els nostres companys. I per últim, en aquesta rodeta podeu tocar aquí el color d'aquesta barra d'aquí. Si jo la poso blanca, veieu que es posa blanc, negre o transparent, d'acord? I recordeu que aquí teniu el menú, si el voleu, a la part d'aquí dalt, o lateral, que seria aquest desplegable d'aquí. D'acord?